El llenguatge és la facultat més pròpiament humana i estudiar el llenguatge implica estudiar allò que ens fa persones. A més, a través del llenguatge es manifesta una de les expressions més elevades de l'esperit humà, que és la literatura. Si t'interessa la llengua, si t'interessa la literatura, el millor camí és començar atensant-te a la pròpia llengua i a la pròpia literatura, aconseguir-ne un coneixement aprofundit i a partir d'aquí és fàcil establir un pont per entendre millor la llengua i la literatura que s'ha generat en altres entorns culturals. A més, la llengua i la literatura estan molt vinculades a la història dels pobles, al territori on s'han generat, a la societat, a les altres manifestacions artístiques i culturals. I, per tant, estudiar filologia catalana vol dir també establir interconnexions amb altres disciplines de l'àmbit humanístic. En aquest sentit, la Universitat Autònoma de Barcelona té una facultat de lletres en què es fan graus de totes les branques del saber humanístic i això fa que sigui més fàcil establir connexions, poder agafar assignatures optatives, poder tenir contacte amb professors d'aquestes altres disciplines i, per tant, fomenta la interdisciplinarietat. No només la Facultat de Lletres és una facultat àmplia, sinó que també el Departament de Filologia Catalana és un departament ampli en el qual hi ha especialistes i bons especialistes de totes les matèries pròpies de la filologia catalana. Hi ha bons especialistes de literatura medieval, de literatura contemporània, de literatura moderna, de teatre, de poesia, de narrativa, de diacronia i de sincronia, de tots els nivells del llenguatge, de fonètica, de fonologia, de morfologia, de sintaxi, de semàntica, d'història de la llengua, de sociolingüística i també de les diverses branques aplicades, la correcció, l'assessorament lingüístic, l'ensenyament del català com a primera o com a segona llengua, l'edició de textos, la crítica literària, la gestió del patrimoni literari, que són justament els àmbits que donen sortides professionals als graduats en filologia catalana. Estudiar filologia catalana és un plaer per a la persona que ho fa, però també és un benefici per al conjunt de la societat perquè fa que la societat esdevingui més conscient del patrimoni literari, del patrimoni lingüístic i ajuda a fer també una societat més culta i, per tant, més respectuosa. Estudiar el grau de Llengua i Literatura Catalanes t'ajuda a conèixer en profunditat la llengua i la literatura de Catalunya, que és bàsic per conèixer la nostra cultura. Però també és fonamental per aprendre altres llengües i per saber llegir i escriure bé. A més, com que s'hi fomenta l'aportació dels estudiants i l'opinió pròpia, no només adquireixes coneixements estrictament acadèmics, sinó que aprens a pensar. Si ets com jo, que t'encanta la llengua i, a més, t'enamora la literatura, aquesta carrera és casa teva. De fet, els anys que hi vaig passar van ser una delícia, van ser una meravella. Van ser la idea romàntica del que ha de ser un estudi universitari. Uns estudis que t'apassionin, que et motivin i que, a més, t'encenguin la curiositat d'anar molt més enllà del que trobes a les aules de la universitat. Però, a més de ser una carrera romàntica, no? Aquelles carreres que la gent diu d'aquí uns anys, si tinc temps, si em jubilo, les estudiaré. A més, perquè em venen de gust de fer-les algun dia. A més de ser això, aquesta carrera, que és molt romàntica, mai no havia estat tan realista. Per què? Perquè, com ja deveu saber, el país té una demanda nacional de professionals que dominin la llengua catalana i que, per tant, en conseqüència, puguin ensenyar-la a les generacions que pugen a l'educació secundària. En aquest sentit, penso que si tu estàs meditant, si dubtes, perquè t'agrada molt llegir, perquè t'agrada molt la llengua, però penses, és perdre el temps, perquè és una carrera de lletres. Recorda, mai una carrera tan romàntica havia estat tan realista.